Bon dia, colla. Avui és l'aniversari. Ens veiem a plaça Sant Jaume i espero veure-us a tots amb un somriure ben gran a la cara. I avui toca estrenar els castells que hem estat treballant durant tot l'any. Toca fer aquesta passeta més que tots estàvem esperant i teníem ganes de fer. Ens veiem avui. Visca el castell de Barcelona.